L'espectacle del cel em trasbalsa. Tot allò despullat m'ha impressionat molt de sempre. Les coses més simples m'han donat idees. L'art popular sempre em fa vibrar. No hi ha en aquest art ni trampa ni cartó. Va de dret a l'objectiu. El poble és sempre igual a ell mateix i per tot arreu, de forma espontània, crea allò meravellós. D'aquí prové per a mi l'atracció per les coses anònimes. Grafit, art de gent comú, expressions i gestos agafats al vol, però s'ha d'haver guardat prou puresa per emocionar-se.